Hola de nou a tothom. El repte d'avui serà com fer introduccions als nostres ritmes part 2. M'heu dit que l'altre dia no va quedar gens clar i que era una mica complicat. Avui intentarem explicar-ho millor. Fins ara. Les introduccions rítmiques es fan servir per intentar donar un factor sorpresa als nostres ritmes. De vegades són molt semblants o totalment diferents. La majoria dels casos són molt lliures, no hi ha compàs, no hi ha tempo, hi ha combinacions. El més important és aconseguir que qui ho escolti rebi aquest factor sorpresa. Bé, començarem per fer una introducció molt semblant al ritme que farem. D'acord? El ritme serà el següent. I ara farem una introducció amb figures rítmiques molt semblants, que seran aquestes. Repeteixo. I ara combinaré el ritme i la introducció. Bé, ara ho farem una mica més complicat. Farem una introducció totalment diferent al ritme que toquem. Ara farem una introducció ternària sobre un ritme binari. La introducció és aquesta. I ara la combinarem amb el ritme que tocàvem abans. D'acord? Què? Us ha semblat difícil? Endavant!